Hola, avui dissabte, dia 20 d'agost, des de les 11 del matí fins a la 1 de la tarda, per les instal·lacions del Club Tenis Serra Mar, des d'on estem transmetent aquestes imatges al Canal Platja, organitzat per Joan Arnau, amb la col·laboració del Complex Esportiu Municipal La Fanecada, el SEM, La Fanecada d'Alcanar. Està tenint lloc una exhibició de pàdel, un clínic a càrrec del número 2 del món, Pablo Lima, actual parella de Fernando Belasteguin, que és el número 1 del World Padel Tour. Ells dos, Belasteguin, Vela i Lima, són ara mateix, perquè fa en parelles, els campions absoluts d'este World Padel Tour són el número 1 absolut. Aquí el tenim, a Pablo Lima, ara el tenim de cara a nosaltres, en la seva samarreta de color roig, amb el seu nom Lima, a l'esquena, com podeu veure. Ell és un jugador brasiler afincat a Barcelona i del qual coneixerem més detalls al llarg d'esta llarga transmissió que tenim. Ara ja estan jugant el primer torn, explicarem també com funciona el programa d'avui. Són 6 torns de 20 minuts cadascú amb diferents participants. Ara mateix Pablo Lima està amb el primer torn on es té 3 dones. Aprofitarem també al llarg d'aquests 20 minuts per a parlar del pàdel femení, que té molta importància i a Espanya és una de les potències en aquest esport perquè fa a la categoria femenina. Ara mateix estem tenint fins a les 11:20 a Míriam Muñoz de la Sénia, a Anna Albalat i a Àngel de Vinaròs i Àngela Trueba. Totes tres estan jugant amb Pablo Lima per encetar este clínic de pàdel aquí al Canal Platja, en concret al Club de Tenis Serra Mar. Com podeu veure, el clínic és una exhibició, és com una classe pràctica, com un màster, diguem-hi, accelerat. I més que res, pues el que fa el jugador, més que lluir-se ell, el que fa és ensenyar una mica la tècnica, les diferents tècniques de sacada, de restada, de tirar, d'anar a l'atac, una mica corregint els diferents errors que va veient, en aquest cas, en els jugadores que l'acompanyen en aquest primer torn, que, insistim, serà uns 20 minuts. Estem veient com està ensenyant, com ha d'agafar la raqueta en les dues mans, la millor manera d'agafar-la, per a fer la sacada i la tornada com en cal. I com estem veient, el campió del Golf Tour està jugant partits de 20 minuts amb els jugadors que ho desitgen i estan compartint estratègia i tècnica de joc. Seran 18 jugadors i jugadores les que passaran per aquesta pista número 1 del Club de Tenis Serra Mar del Canal Platja. I com veieu, ara estan jugant Míriam Muñoz, Anna Albalat i Àngela Trueba amb Pablo Lima, el número 2 del món i número 1 per parella juntament amb Belasteguin. Aquesta jugada, aquest joc, i al final la parella que comparteix amb Lima ha sigut la que s'hagués emportat el punt en cas de ser un partit oficial. Després anirem parlant també una miqueta de les normes d'aquest joc. Estem veient un bon revés d'aquesta jugadora que va de color groc i que està jugant en front o davant de Lima. Pablo Lima, nascut a Porto Alegre, a Brasil, i actualment està considerat el millor jugador de pàdel del seu país. Lima comença a jugar amb Vela el 2015 després de la separació amb Juan i Mieres, que s'han convertit en els reis absoluts del circuit del World Padel Tour.
Avui mateix, aquí el tenim. En Natros ha fet un foradet a la seva apretada agenda per a que poguessin gaudir de la seva companyia i de la seva mestria amb la pala. Arribem al segon torn. Són les 11:20, puntualitat britànica, com aquell qui diu, i comencen a jugar un conegut nostre, de color blau, ahir el tenim, tornant a esta pilota, el Juanfer. Juanfer, que és del Port de Sagunt i que ha vingut amb dos companys més aquí a participar en este panel. No són els dos companys que hi ha aquí, els dos companys que té avui Juanfer són Luis Ángel Taules, de la Ràpita, o Taules, i Joan Arnau, com no, de la Sénia, que és un dels organitzadors d'aquest pàdel i també del que va tenir lloc a la Fanecada el mes passat. Ja sabeu que Joan Arnau té una escola de pàdel i tenis, també el teniu de monitor al Panoràmica de Sant Jordi i també al Complex Esportiu Municipal la Fanecada d'Alcanar. Allí està la piscina coberta i també, igual que aquí, teniu pistes de tenis i pistes de pàdel. Este partit promet ser molt emocionant. Estan ficant moltes ganes tant el Juanfer, que per cert ens comentava a l'anterior clínic que té una escola de pàdel al Port de Sagunt, després també el Luis Ángel Taules, que també és un conegut jugador de pàdel de la Ràpita, a nivell comarcal és prou conegut, i Joan Arnau. La primera edició del Clínic a Sant Jordi, Panoràmica, el 2015, i la segona, el 15 de juliol d'enguany, a Alcanar, han estat tot un èxit. Els participants que han pogut gaudir de la maestria d'aquests jugadors van quedar molt contents amb l'esdeveniment que va tindre lloc, va tindre una gran assistència, on tots van gaudir d'aquest esport a un nivell mai vist a la zona. S'ha produït el canvi. Passa Diana a jugar a la part de baix de la nostra pista, segons el punt on estem situats nosaltres, i Lima pues, juga amb un dels dos membres masculins d'aquest torn, el Jordi Balada, David Escobar. Jordi Balada, em sembla que serà la parella de Pablo Lima, i Diana estaria jugant amb David Escobar. I acabem este repàs al rànquing català femení parlant d'una jugadora catalano-argentina que està dalt de tot també del rànquing, que és la Maria Paula Elleragüibel, déu-n'hi-do el cognom que té, que ha estat 8 vegades campiona del món. Va néixer l'any 73, o sigui que ja és una jugadora, podríem dir, veterana. Va néixer a Bahía Blanca, Argentina. La seva posició de joc és de drive i la seva companya de joc és Bea González, és la segona de Catalunya, i el rànquing del World Padel Tour ocupa la posició número 11. Estem a la meitat del quart torn, són ara mateix, quan estem enregistrant, pràcticament les 12:10, 12:08:30, i tenim a la pista els germans Jordi i Arnau Sabater i a Denis Chatelain jugant, com no, amb Pablo Lima en aquesta exhibició d'avui aquí al Canal Platja, a les magnífiques instal·lacions del Club de Tenis Serra Mar. Recordeu que tenim l'organització de l'Escola de Pàdel i Tenis Joan Arnau de la Serra Mar, que a més de ser un club de tenis també és una organització d'oci, amb restaurant, amb pistes de tenis, amb piscines, i com no, el Complex Esportiu Municipal La Fanecada d'Alcanar, lloc on ja va tindre lloc un clínic l'any mes passat, amb Belastegui en Vela, el company de Pablo Lima. Pilota a la xarxa d'Arnau Sabater. Recordeu que aquestes imatges arriben
a vosaltres, entre altres patrocinadors que anem comentant, gràcies a l'electricitat ADEI, a la carretera nacional 340, quilòmetre 1053,5, telèfon 964 45 44 11, fax 964 40 77 11 de Vinaròs. També la clínica veterinària Animal 11, a la Morada de Baix, número 56 d'Ull de Cona, telèfon 970 720 946, i mòbil 669 479 060, i info@clinicanimalons.com. També hi ha una pàgina web que és www.clinicanimalons.com. I quan parlem de distribucions amb marques tan conegudes, i a més d'aquí del terreno, com se sol dir, com tots que hem de parlar de Vidal Sabater SL de la Sénia, i també, com no, aquí molt a propet, pràcticament travessant la carretera, trobem un dels càmpings de Cans, realment un d'aquells càmpings que és un emblema al Canà i al Canà Platja, com és el càmping Alfac. El tenim molt a propet d'aquí, molt a propet de les instal·lacions del Club de Tenis Serra Mar, on estem vivint este clínic, primer clínic de pàdel Pablo Lima. Iniciem el quin torn, el cinquè torn, són ara mateix 12 i 20 i fins a 12:40 tenim en pista a Maxi Juan de Blanc al fons de la pista, tornant aquesta pilota, i Javi Labrador i Fernando Sedano. Maxi Juan és d'Alcanà, Javi Labrador de Vinaròs i Fernando Sedano del Port de Sagunt. En concret, avui hi ha tres jugadors del Port de Sagunt. Tenim a Juanfer, que l'hem vist al segon torn, després ara estem veient a Fernando Sedano, i David Escobar, del Port de Sagunt, que també han intervingut. És el tercer valencià, o saguntí, que ens falta per veure jugar, Fernando Sedano. Pablo Lima, donant instruccions d'explicar-li per què ha sortit tan fort aquesta pilota, que ha anat molt alta, i com hauria d'haver col·locat el cos per a que anés a més baixeta i més col·locada, que és del que es tracta el pàdel. No és tirar fort i que se te'n vagi la pilota al núvol, sinó tirar una miqueta amb menys força, jugar molt amb el canell i amb la pala, i buscar, doncs, això, la col·locació al lloc on li sigui més difícil tornar-hi la pilota, o que el contrari, te torni la pilota. Un globus que cau al quadrant de Pablo Lima, que la torna. I sobre aquestes imatges del segon clínic, Fernando, d'este primer clínic, millor dit, Pablo Lima, imatges del primer clínic Pablo Lima al Canà Platja, comentar-vos que el passat divendres, dia 15 de juliol, se va celebrar a les instal·lacions del SEM la Fanecada del Canà, i organitzada per l'Escola de Tenis i Pàdel Joan Arnau, amb la col·laboració del Club de Tenis Serra Mar, el segon clínic a càrrec del número del World Padel Tour, Fernando Belasteguin. I aprofitem els últims momentets abans de que tinguéssim que tancar per recordar-vos que estem amb el número 2 del món, Pablo Lima, per parelles el número 1 amb Lima. I també, qui és el primer espanyol? Pues el primer espanyol és Francisco Navarro Company, que està el número 4 del rànquing amb un total de 8.220 punts. Recordem que Pablo Lima en parella, en vela, té 15.540 punts, o sigui que donem de la diferència. Pues bé, Francisco Navarro és de Sevilla, va néixer l'any 89, viu a Madrid, i la seva posició de joc és el revés. La seva parella de pàdel és Carlos Daniel Gutiérrez. Aquest és el primer espanyol del rànquing de la World Padel Tour, la WPT.
I a nivell del circuit català de pàdel destaca Nelson Adrián Biglieri Guidet, conegut com el Kaiser, de nacionalitat argentina, però afincat des de fa molts anys a Terrassa. És allí on gestiona la secció de pàdel del Club Egara. Igual al seu joc, menciona que és esquerrer i es defineix com un jugador explosiu i ofensiu amb gran varietat de cops i excel·lents reflexos. Acabat el clínic Pablo Lima, èxit des de clínic. Ara mateix està penjant el cartell on se farà el fotocall, tal com hem dit, al finalitzar este clínic. Hi ha zona fotocall amb, on tots els participants poden fer-se les fotos de rigor amb Pablo Lima, este número 2 del món que hem tingut aquí, entre nosaltres, tot un privilegi. I intentarem nosaltres també agafar entrevistes amb els participants. Zona de fotocall a punt, acaba ja el primer clínic Pablo Lima a les instal·lacions de Serra Mar al Canap. Molt agradable, són gent molt propera, t'expliquen, se'n riuen al teu costat, tu te'n rius d'ells i fan lo que... Però això sí, fan lo que volen. No, és una experiència. I hem estat molt a gust. Hem estat molt a gust perquè, bueno, Pablo Lima és una persona molt propera i mos ha animat molt, mos ha donat bons consells i hem estat molt a gust, les tres. Molt gestual, doncs te va dient que te feia mala cara, te preguntava si estaves preparat, si no estàs preparat, si has arriesgat, si no has arriesgat, si portaves mal la pala, si la portaves bé, la veritat que sí, és molt comunicatiu. Te fa entendre ràpidament si has fet alguna cosa malament o ho has fet bé. Muy bueno, creo que la gente es toda muy agradable, así que agradezco a todos los que han venido a pasar esta mañana conmigo. He disfrutado mucho y agradezco a Joan que me ha invitado, que ha sido un placer y espero poder volver otras veces más. Creo que la gente juega bien, todos muy aplicados y la gente muy, muy receptiva para todos los consejos. Para nosotros que venimos a jugar, lo más interesante es que la gente quiera aprender y muestre una predisposición buena y creo que eso ha pasado. Hay buenos jugadores y jugamos con los niños, he jugado con los niños que también... Hay una cantera bastante buena. La gente que está empezando, yo diría que se diviertan, que se lo pasen bien y que si uno puede tener tiempo para dar alguna clase que otra, para aprender algunos trucos, estaría bien, porque el pádel es muy fácil de aprender, pero para progresar hay que aprender un poco más la técnica, entonces que la gente no se deje y que tome algunas clases de vez en cuando. Bé, molt bé, la veritat és que a veure, tots els participants ho han passat molt bé, el jugador és un crac, la veritat, tant dins com fora de la pista, ja ho he pogut veure, i la veritat és que val molt la pena tindre un jugador d'aquest nivell aquí a casa. Bueno, poquet a poquet, suposo que intentarem tornar-hi i intentarem fer un clínic, ja siga en un, en els dos o en l'altre, no sé, ja veurem. De cara al futur, doncs, anirem parlant i anirem preparant poquet a poquet.